Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sots direcció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. En aquest programa la gent fa moltes coses, la gent treballa molt, eh, tots sou molt treballadors, però per treballar bé, per rendir, per, fins i tot per innovar, per crear, per ser creatius, tot això que ens demanen a les empreses cada dia, doncs cal descansar bé. Eh, si tu has descansat bé, et lleves al matí amb una energia diferent, et lleves amb ganes de menjar-te el món, et lleves amb ganes d'aportar alguna cosa interessant al món. Eh, avui parlem, i cada setmana parlem amb un especialista en descans, són líders al país, es diuen Dormity, eh, i ens fa molta il·lusió parlar amb el fundador i director general d'aquesta empresa, el David Sánchez. David, bon vespre, benvingut. Bon vespre, gràcies. Escolta, parlem de, de l'ús del coixí. Tothom que parla d'un coixí o que pensa en un coixí, eh, pensa en un, en un objecte estàndard, un coixí, una cosa més o menys tubeta, o no tan tubeta, o plana o no tan plana, cadascú té els seus gustos, eh, per, per dormir. Però, és clar, deixem-ho molt clar des del principi. És individual, és diferenciat, hi ha molts tipus de coixí. Cal que cada cap, cada cap, cada persona trobi el seu coixí. Sí, m'agradaria fer una petita introducció. Per un correcte descans, tenim que imaginar-nos dos estrats, sí. dos capes. Una capa és el matalàs, que serà l'encarregat d'adaptar-se a la forma del nostre dormir perquè l'esquena estigui equilibrada i recta. Uh -huh. Necessitem un element per sobre, un altre estrat, diferent i tan important com és el matalàs, que és el coixí, perquè depenent de la nostra posició a l'hora de dormir, necessitarem un tipus de coixí o altre. És a dir, no podem dir aquest coixí és bo uh -huh. o aquest coixí és dolent. El coixí és completament individual i tindrem que dedicar cinc minuts del nostre temps sí. per descobrir quin és el nostre, material, el nostre coixí ideal. Cinc minuts ben, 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 sí. ben, ben... Invertits. Ben invertits, eh, realment. Sí. Escolta, uh, per tant, a part de tenir un bon coixí, que sigui d'un bon material, que estigui bé i tal, cal fer-lo servir correctament. Aquest és un tema fonamental. O sigui, tens un bo... has invertit cinc minuts, has trobat el teu coixí collonut, però a partir d'ara, com el fas servir? Hi ha una molt bona notícia, que és, és molt intuitiu. El cos tendeix a adoptar la posició idònia per descansar de la forma més neutra. Tots recordem que hem anat a un hotel amb un coixí dolent i hem començat a replegar, a doblegar... Hem fet sense, coses gairebé de... de, de... Oi que sí, sense adonar-nos compte. Eh, Què és important? Que si nosaltres, per, per exemple, dormim eh, amb boca avall, o dormim en una posició cap, eh, mirant cap a terra, sí? per, per dir-ho així, cap a dalt, disculpeu, si posem un coixí molt alt, sí. la nostra posició cervical serà molt forçada, mm. amb la qual cosa la musculatura treballarà per mantenir es tens, la posició. Es tensiona, no? I això, 5 o 6 hores cada nit... És horrorós. ...pot generar inclús patologies. Clar. Què és important? Jo sempre m'agrada dividir en 3 alçades diferents, alt, mig i baix, un coixí. Tenim que anar a una botiga especialitzada, ens explicaran, ens diran que adoptem la nostra posició normal a sobre de qualsevol matalàs d'exposició i tenim que fer... Eh... O sigui, has d'anar a la botiga, has d'anar sí. a dormir i posar-te allà i, escolta, i, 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 i provar el, mat, el, el coixí. I, i provar-ho. És com una sabata. Està molt bé. Eh? A tots ens ha passat que hi ha sabates que ens van bé i altres marques que ens van pitjor. Per què? Ah. Perquè l'orma, la, la forma al final és diferenciada. El coixí és absolutament això. I e, insisteixo, eh? no, no hi ha ni bons ni dolents. Tenim que trobar el nostre. Ja... Tot el tema, David, de, de, de les morèsties del coll que tu deies, però hi ha tot el, el tema aquest de les cervicals, no? Tothom pateix, o molta gent pateix de les cervicals. Hi ha tot un fet vinculat al llit, no? Uh -huh. Imagina't que quan parlem de les cervicals, quan, quan parlem, quan parlem de, del coll, eh, estem parlant de que per aquí passen totes les terminacions nervioses del nostre cos. I al voltant hi ha musculatura. Si la musculatura no descansa bé... Què ens passa? S'inflama. Quan s'inflama, què n'hi ha? Pressió sobre terminacions nervioses i tenim des de vèrtics, marejos, Clar. malestar. Molt, molt important deixar el cos fer el seu descans natural. I amb això, insisteixo, és molt important que trobem l'element que no condicioni, que s'adapti, que no forci posicions que no són naturals a nosaltres. El tema de les espatlles també, no? L'espatlla, no? El, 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 fer que les espatlles descansin sobre el matalàs i no sobre el coixí, no? Uh -huh. De vegades Correcte. posem el coixí a llocs que no cal posar-lo, no? Clar. I anem a mirar de, de visualitzar tots, posar-nos de costat i imaginem-nos que tenim que tenir el coll sí. alineat amb la columna vertebral. Tots ens imaginem que entre l'orella i el matalàs hi ha un espai. No és el mateix una persona de metre 80 amb complexió molt forta una persona de metre cinquanta amb una complexió més petita. Un tindrà quatre dits de distància i l'altre tindrà sis dits de distància. Imagineu-vos si, a més, la posició varia. Per això, insisteixo que és molt important trobar el motlle ideal sí. pel nostre cos. I això desgraciadament, tindrem que invertir 5 minuts de temps per trobar el nostre coixí ideal. Em sembla bàsic entrar a dormir i invertir aquest temps i, i cuidar-se perquè és fonamental el coixí, el millor coixí per cadascú, no n'hi ha dos iguals, igual que no hi ha dos éssers humans iguals. Ens fa il·lusió parlar cada setmana amb el David Sánchez, Uh, perquè és, és un home molt, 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 molt pedagògic, digues David. I sobretot, quan fem una inversió en un coixí, sí que convido a que els materials siguin de qualitat. Clar. Això farà que sigui eh, estable, que no es deformi, que el tinguem sempre en les mateixes condicions. No hi ha res pitjor pel nostre cos que avui tenir un coixí i que dintre de tres mesos sigui diferent. Clar. Convido a fer una petita inversió en un bon coixí i sobretot, cada dos anys, tres anys màxim, canviar-ho, perquè és un element que té molta fatiga d'ús. Absolutament d'acord. David Sánchez, fundador i director general de Dormity, gràcies per ser especialistes en el descans. Fins la setmana que ve. Gràcies, fins la setmana que ve.